Neix un 16 d'agost de 1954. Llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, ha passat gran part de la seva carrera professional vinculat a Comissions Obreres, arribant a ser-ne secretari general l'any 1995. El seu compte de Twitter es defineix com a inquiet i tastaulletes que mai té prou temps per les coses que l'atrauen. Diputat al Parlament per Iniciativa per Catalunya i Catalunya sí que es pot, és quan corre que hi veu clar. Avui, Joan Coscubiela ens visita a Tarda Oberta. Joan Coscubiela, bona tarda, benvingut. Bueno, això de bona tarda ho serà per vostè. Perquè... No, no, ve mullat, eh? Ve mullat. Plou molt? Vinc calat fins als ossos. Sí, sí. Calla, no. Aquest soroll que estem sentint és la pluja? Home, no ho sé. Ah, no. I si és la pluja, la llanda d'aquest plató... No, no, per això, dic, mare meva. És que la Ruti estava preguntant abans, diu, plou a fora, i diu, no és que plogui, és que està caient el diluvi universal. Universal, vaja. Ara aquesta hora, no? Està caient des de tres quarts de sis, almenys. Gairebé tot el dia. Sí, en el mateix moment estava pensant, el senyor Coscubiela té l'aigua molt lluny, però tampoc crec que... No la necessita. No que tingui gaires ganes d'aigua. Deia el vídeo, és quan corre vostè, que hi veu clar? Sí, i porto uns quants dies sense poder-ho fer, o sigui que espero que no se'm noti. No, no se li nota, però d'alguna manera corres la seva vàlvula d'escapament? Sí. Sí? Sí, sí. De què escapa? Escapo de l'atenció, fonamentalment. Córrer a mi em permet fer moltes coses alhora. Em permet descarregar tensió, és a dir, adrenalina, i carregar endorfines, i alhora també pensar. I encara que sembli increïble, però quan aconsegueixes aquella respiració aeròbica que et fa estar tranquil, doncs vaig pensant normalment els meus articles, les meves intervencions, les coses. Les primeres idees les configuro, les estructuro, mentre vaig corrent pels matins. A més, vostè és un gran orador, vull dir que, o sigui, d'aquí li ve que se les pensa molt bé, però corre 10 quilòmetres diaris, encara? A veure, jo corro... Com pot, vaja. Sí, hi ha dies que 10, hi ha dies que més, hi ha dies que menys. I un cop a la setmana, almenys, una tirada llarga, entre 15 i 20, per fer fons. Molt bé. Vostè és aficionat a les maratons. I no parlo de les maratons al Parlament de Catalunya, em refereixo a les maratons pròpiament. Quina és la marató que recorda amb més carinyo? Doncs amb més carinyo, possiblement la primera, que va ser a Amsterdam. La va acabar? Sí. De moment les hi he acabat totes. Tampoc tantes. I quantes n'ha fet? 11. El 19 de novembre anem a València, a veure si fem la dotzena. Molt bé. Els maratonians diuen que tenen un mur psicològic al quilòmetre 30. No sé si hem arribat a aquest quilòmetre 30, Joan, des del punt de vista polític, eh? Li pregunto. Fa molt de temps que l'hem superat. Jo crec que estem al quilòmetre 42. És a dir, els 10 primers els corres amb entrenament, els 10 segons els corres amb fons, del 20 al 30... amb molt de sacrifici, a partir del 30 ja és una qüestió de cap, perquè si no tens cap no tira, i els últims del 42 al final, doncs ja no saps com. I sí, estem al final, 42. Vostè, el compromís amb la societat és una cosa que li ve de lluny, ho porta a l'ADN. El seu pare va ser un gran lluitador, Josep Coscubiela. Què ens pot dir que ha heretat vostè d'aquella època? Bueno, del meu pare i de la meva mare ha dat un sentit de la responsabilitat molt gran, també un sentit de la injustícia molt fort, també una gran capacitat de preocupar-se sempre dels altres. I a més, sobretot, clar, una cosa molt important, i és que el meu pare, que va tenir una vida molt dura des del començament fins al final, va tenir el gran encert de socialitzar-se amb la lluita obrera a Comissions Obreres. I aleshores, això va fer-ho ja als anys 60, aquesta decisió seva va ser determinant per la meva vida, en tots els sentits. Em va marcar des que jo tenia 10 anys. El seu pare el van empresonar. Sí, dues vegades, el 65 i el 69. Sí. Per què i com ho recorda vostè, això? Perquè llegia que vostè havia fet llargues cues, oi, per portar-li menjar al seu pare? Bueno, recordo encara molt bé. Hi ha coses que no recordo, però la primera vegada que el van tenir a detenir, sí. Jo estava jugant al carrer a la Barceloneta, aleshores els nens jugàvem al carrer tranquil·lament, no hi havia tants cotxes, o n'hi havia pràcticament. Va venir acompanyat de dos senyors i ell em va dir, venen a arreglar la televisió. I bueno, quan va baixar, em va donar dos petons i em va dir, ara ve la iaia, la meva àvia, que vivíem tots junts en un pis de 30 metres quadrats. Havien entrat, havien registrat el pis, havien emportat coses que van trobar,
i evidentment ja no el vaig trobar a veure fins que no el vaig poder visitar a dins de la presó model de Barcelona el febrer del 65. I de fet vostè també sap el que és estar en presó preventiva. Sí, sí, vaig estar a l'any 72, molt menys que el meu pare. Sí, jo he passat per la presó model, he passat com a fill, com a fill d'empresonat, com a pres preventiu, com a advocat, com a sindicalista, com a parlamentari, i l'altre dia vaig poder estar assistint a la presó model ja tancada, afortunadament, i disponible per la ciutat amb l'inici de la festa major de l'Esquerra de l'Eixample. Mm-hmm. Què és el més dur de la presó, a part, òbviament, de la pròpia llibertat? A veure, clar, el més dur per mi era tenir el meu pare dins de la presó, i això marcava bastant, tot i que la primera vegada jo tenia 10 anys, no havia fet 11, i la segona no havia fet 15, i per tant suposo que això ho vius d'una manera molt, molt diferent. Del temps que jo vaig estar, que va ser poc, però sobretot del que després he vist com a advocat i així, el més dur eren les condicions absolutament inhumanes amb els que havien en aquell moment. Vull recordar que era un tros molt petit de cel·la, estava en 3 persones en el moment que jo vaig ser-hi. Després vaig arribar a visitar-les i hi havien estar 5 i 7 a la mateixa celda, el qual és una condició inhumana, amb el retret allà posat. I afortunadament, aquesta la presó, la pèrdua de llibertat mai, mai, mai té aspectes positius, però afortunadament les condicions de les presons, gràcies a un esforç important i d'inversió que va fer en el seu moment els diferents governs de la Generalitat, però recordo en l'època Josep Maria Vallès, doncs s'han dignificat molt. Però continuen sent presons, amb el que la gent parla de llibertat. I com valora l'empresonament de Sánchez i Cuixart? Jo ho vaig dir en el seu moment com una veritable barbaritat jurídica amb efectes nefastos des del punt de vista polític i, clar, des del punt de vista personal, com una injustícia. I si poden passar de 2 a 4 anys a la presó, a presó preventiva, vull dir, no... Bueno, jo espero que no. Espero que... Em consta que en aquest moment hi ha un recurs presentat que crec que haurà de veure la sala penal de l'audiència. Encara que pugui semblar una qüestió tècnica, necessito explicar-ho, perquè jo vinc del món del dret i per mi aquestes coses són molt importants. És a dir, em sembla una mesura absolutament injustificada, perquè la presó preventiva, que és una presó que s'adopta abans d'una condemna, i per tant restringeix la llibertat abans que ningú hagi estat condemnat, doncs és una cosa excepcional, que només es pot aplicar en determinats supòsits. I el que estableix la llei és que aquests supòsits són, doncs, risc de desaparició de proves, no sé quines proves poden desaparèixer ara, o risc de reiteració delictiva. Clar, tenint en compte que el delicte que se'ls imputa, que és un delicte de rebel·lió, que és una barbaritat des d'aquest punt de vista, ja està fora de qualsevol valoració objectiva, el fet de que, a més, se'ls plantegi això, el risc de reiteració delictiva, què vol dir? Que qualsevol mobilització que es pugui convocar per part d'Òmnium o per part d'ANC, ells continuen sent responsables? Clar, amb aquest argument no haurien de sortir mai. Em sembla una barbaritat jurídica. De fet, es plantegen il·legalitzar també aquest tipus d'entitats. I rebel·lió i sedició. Fa una estona teníem aquí el jutge Elpidio Silva. Ell parlava d'una judicatura que no ha fet la transició. De fet, deia que estem davant d'una audiència nacional que d'alguna manera és hereva de l'antic Tribunal d'Ordre Públic. Vostè hi està d'acord? No, no. Qualsevol persona que hagi passat pel Tribunal d'Ordre Públic, crec que no, i jo he passat, li puc assegurar que no. El que passa és que sí, és un tribunal excepcional i crec que té una característica, ho vaig dir-ho en el seu moment, aquella mateixa nit, i és que té la pluma de dictar les presons molt fàcil. I això ho fa en moltes ocasions i malauradament ho ha fet també en el cas dels Jordis. De fet, crec que en aquests moments no existeix cap explicació perquè l'Audiència Nacional com a tal, que és un tribunal que té una situació d'excepcionalitat, té una jurisdicció excepcional, no són els tribunals ordinaris, es mantingui, perquè va tenir una explicació en el seu moment amb la lluita contra el terrorisme, però en aquest moment, jo la meva opinió és que no té cap tipus d'explicació i hauria de desaparèixer. Sobretot hi ha una cosa que encara és més preocupant, i és que està jutjant amb els dos Jordis per un delicte que tots els penalistes, els processalistes, diuen que no és competència de l'Audiència Nacional, el qual encara li posa més injustícia en aquesta presó. Tema. I ara li pregunto a nivell personal, vostè quina és aquella llei personal que no se salta mai?
quina és la llei personal que no es salta mai. Ara, jo, la llei personal que intento no saltar-me mai és la de tenir en compte els altres. I fins i bé que intento, perquè un dia que el senyor Junqueras, en un debat, un dels primers debats que em va dir, escolta, senyor Coscubera, vostè sàpiga que jo no menteixo perquè no he mentit mai. I me'l vaig quedar mirant i vaig dir, ui, em sembla que acabes de mentir molt. No sé si m'explico, és a dir... Sí, perfectament. Jo no m'atreveixo a dir que no he mentit mai. No sé si vostès poden dir que no he mentit mai. No. Ho podria dir, però no seria veritat. Però segur que no hauria ningú. Llavors, per això, quan vostè diu quina llei no salta mai, no salta, intento no saltar-me-la. Què en queda del Joan Coscubiela de Comissions Obreres? Queda tot, perquè quan uns ideals, quan una cosa t'entra a la teva vida, quan tu tens 10 anys, a més, jo vaig estudiar perquè jo recordaré sempre que per ajudar a la tramitació dels acomiadaments a l'empresa del meu pare, al Rob dels Cerdans, una empresa amb un conflicte també molt històric al Baix Llobregat, vaig anar amb el que era el despatx del Montserrat Avilés i Albert Fina, uns històrics. La Montserrat acaba de morir, malauradament, fa molt poc. I res, en sobrant coses, no? Jo en aquell moment ja tenia ben clar, jo no sabia si volia estudiar filosofia o dret, però de fet vaig acabar estudiant per ser advocat de comissions. No és una frase feta, no, és que jo vaig posar-me a estudiar dret amb un horitzó i, de fet, a segon de dret, poc després de detenir-me, ja vaig poder entrar en contacte amb el despatx d'avocatista de Francesc Casares, que és on em vaig formar com a advocat. I d'en Joan Coscubiela, de professor de SADE, què en queda? Doncs també una vocació pel dret. Jo he estat professor de SADE, però he estat professor de l'Autònoma, i he estat donant classes a la Pompeu Fabra, fent màsters, i he estat col·laborant com a investigador també a la UOC. El que passa és que alguns van creure que em podien erosionar el meu prestigi dient que estava a SADE, cosa que és increïble, perquè vol dir que no coneixen ni la història de SADE ni no coneixen que els professionals de SADE, més enllà de la seva trajectòria actual, són professionals que tenen maneres de veure la vida molt diverses. Està clar. Llavors, han destacat allò de SADE, però ja que m'ho pregunteu, he estat professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, he estat professor a la Pompeu Fabra i he estat investigador amb el Manuel Castells a la UOC i també professor de SADE. I de tot això sempre et queda una cosa. Joan, què li queda d'això? Doncs, per exemple, algú... No, volia acabar la frase o no? Sí. Per exemple, en queda una cosa molt satisfactòria, i és explicar a futurs executius d'empreses, alguns dels quals ja es veu de jovenets que són una mica llupis, quins són els drets sindicals dels treballadors, que és el que jo explicava. Llavors, tinc alguna anècdota divertida d'aquesta qüestió, però poder explicar a futurs executius d'empresa, insisteixo, alguns amb aquesta mentalitat una mica de triomfadors des de ben jovenets, que els drets col·lectius d'empresa, els drets col·lectius dels treballadors, els drets de vaga, els drets de sindicació, el dret a poder disposar de representació col·lectiva a les empreses formen part de l'essència de la democràcia, que no és més votar, dona forces satisfaccions. Joan, és que no ens queda molt de temps i jo volia només ensenyar un tuit, una piulada que vostè va fer, no sé si la va fer ahir mateix, que diu, la suma de dos culs de sac no fan una sortida. La DUI es pot acordar però no aplica. Se sap com s'entra el 155, però no com se surt. Ens ho pot explicar això en pocs segons? Sí, jo crec que estem amb dos culs de sac, perquè el govern català i les forces que li donen suport diuen que volen aplicar la declaració unilateral de la independència, que, per cert, avui el president Puigdemont, en la seva carta, ha dit ben clarament que no. Jo ja ho deia sempre, però, bueno, per tant, no justificaria... És un anàlisi que portem fent pràcticament tota la tarda, eh? Sí, no, però és que per analitzar aquestes qüestions potser caldria cridar amb un kremlinòleg, que sabeu que són aquells especialistes que analitzaven totes les cuites de les declaracions i dels comunicats de premsa que feia el Kremlin en l'època soviètica, i hi havia veritables especialistes en analitzar-ho. Doncs per analitzar les cartes de Puigdemont i Rajoy potser caldria recuperar algun d'aquests kremlinòlegs. El que volia dir claríssimament és que la DUI, la Declaració Unilateral d'Independència, es pot acordar, però és impossible d'aplicar. I ho sap tothom. Com es fa el control de fronteres? Li van preguntar un dia amb l'amic Rufián i va dir, no ho sé. Com es fa el control de l'espai aeri? No ho sé. Com es fa, per exemple, per obligar a pagar impostos estatals a l'Agència Tributària de Catalunya, quan la pròpia Agència Catalana Tributària diu que no està preparat per això? Doncs no se sap. La DUI es pot acordar, però no es pot aplicar. I el 155 es pot acordar,
però és una mica més complicat d'aplicar del que el govern espanyol diu. Perquè, per exemple, com es substitueix el senyor Junqueras? Si el senyor Junqueras no surt del seu despatx, a la DUI es sap com entra, però que no com es surt. Resum d'això, el que volia dir és que l'única manera de sortir dels dos culs de sac és acabar amb aquesta història de quanto peor mejor, quan pitjor millor, i obrir un espai. Si no pot ser d'acord, almenys de pactar el desacord. Jo, que sóc sindicalista, sé que quan l'acord és impossible, a vegades es pot pactar el desacord. I això ja és molt, perquè es guanya temps per donar una mica d'oxigen a l'acord futur. Sembla mentida com els polítics, amb el que us agrada parlar, podeu fer un tuit i encabir-ho tot. Amb tants pocs espais. Sabeu quan jo vaig aprendre a fer tuits? Quan vaig descobrir que si m'entrevistaven a TV3 o qualsevol televisió o ràdio, si jo no feia la pastilla, sí, de Becrem, que jo li deia, sí, me la feia el que editava. Clar. I aleshores a mi no m'agradava com me la feien. Llavors vaig dir, l'única manera que no t'enfadis amb el que et fa l'entrevista és fer-ho tu, fer-ho breu. Llavors ja vaig aprendre a fer tuits abans que els tuits existissin. Doncs el tall arriba fins aquí. Sí, perquè... Gràcies, senyor Escobillaga. Se'n va corrents o com se'n va? Avui m'agradaria anar a corrents, però la veritat és que no és recomanable. He de córrer a la Marató de València i si me'n vaig corrents encara em lesionaré. Moltes gràcies, Joan, gràcies i molta sort. Que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. I espero que quan tingueu que sortir d'aquí la pluja ja hi ha acabat, perquè si no, esperem, més contacte si necessitareu. D'aquí 3 minuts arribem en punt a les 7 de la tarda. Ara la Rut us porta un tema... Sí, el tema del dia, perquè avui és el dia mundial. Més que mai el tema del dia. Sí, el dia mundial. El Drexler, per cert. Digue'm. M'heu promès que em trauríeu el Drexler, el Jorge Drexler. Bé, és que aquesta producció prometa moltes coses. Home, està sonant, eh? No hay nada más que dolor y otra vida. Ets un gran fan, del Jorge Drexler. Doncs amb aquesta música... No perdones, però nosaltres t'hi hem fet cas, eh? Jo no sé si saps una mica... Perquè sonava feia estona, eh? Jo és que no ho sentia, disculpeu. Estava sonant. Sí que sonava. Joan, gràcies, de veritat, un plaer. Gràcies.